Es parla d'aproximadament 80 clàusules abusives que s'incorporen a les hipoteques. Això no vol dir que siguin totes les clàusules, aquestes 80 o 70, sinó que en una hi haurà 30, en una altra hi haurà 20, en una altra 40, etc. Clar, en funció, cada banc inclou unes o unes altres d'aquestes clàusules que són il·legals. Les segueixen? Sí, són abusives, els tribunals les han declarat nul·les i aquesta llista no està feta a l'atzar, sinó que s'ha feta en base a sentències dictades pel Tribunal Suprem i el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que és el Tribunal de Luxemburg. Doncs trobo brutal que els bancs les segueixin incloent, perquè entenc que les inclouen i, escolta, si et queixes potser te la treuen o no i vas a judici, però les segueixen incloent. Sí, els bancs són molt tramposos i segueixen intentant colar-les